Hola, soc Almudena Mollà Morales, alumna de l'assignatura TICS a l'Educació de la Capacitació per a l'Ensenyament en Llengües. Aquest és un videotutorial, en format petxa-cutxa, on explicaré el procediment per a la realització de la pràctica de laboratori de determinació del tipus d'enllaç. En aquest videotutorial trobaràs una introducció a la pràctica, els materials que es necessitaran per a la seva execució i el procediment a seguir, així com unes remarques finals dels resultats, una conclusió i qüestions addicionals. També hi ha les referències de totes les imatges utilitzades. El primer que has de tenir en compte és que estaràs treballant a un laboratori i, encara que tot és interessant i nou, s'ha de tindre molta cura. Segueix les normes de seguretat indicades pel professor en tot moment i pregunta sempre qualsevol dubte abans de fer res. A aquesta pràctica vas a determinar si les substàncies que analitzaràs contenen enllaços covalents o iònics. Per tant, has de tindre clars aquests conceptes i les seues característiques. Si no els saps, repassa els apunts de classe, investiga els recursos que trobaràs al blog o pregunta al professor. Primer, has d'obrir l'arxiu Pràctica 1, que podràs trobar a la pàgina Documents del nostre blog. Pren nota de les substàncies que utilitzarem i del material necessari. Abans de la pràctica, troba els noms científics i les fórmules de les substàncies. Analitzaràs sal de cuina i sucre. Tingues en compte que es pareixen molt, per tant, és necessari etiquetar els recipients que les contenen per tal de no confondre-les. Mai tastes un reactiu de laboratori. Encara que siguin comuns a la cuina, no coneixes si pot haver cap contaminació prèvia. També analitzaràs midó i sulfat de coure. Com ja he dit, recorda etiquetar tots els reactius que utilitzes. Encara que siguis capaç de diferenciar-los perfectament, com el cas del sulfat de coure, potser altres no saben què és i al no tenir etiqueta no sàpiguen com utilitzar-los. Per a la realització dels anàlisis has de disposar d'un bec Bunsen, 4 tubs d'assaig, unes pinces o suports per als tubs i una espàtula. Tot aquest material pertany al laboratori i altres companys hauran d'utilitzar-lo després. Per tant, fes un ús respectuós i neteja després d'utilitzar-los. També necessitaràs uns 40 ml d'aigua i una placa de 6 pouets, encara que sols utilitzaràs 4. Tal com he dit abans, és molt important etiquetar tots els reactius i recipients que s'utilitzen. Tindràs a la teua disposició etiquetes adhesives per marcar els tubs i les plaques. Finalment, hauràs d'emprar el conductímetre. El laboratori no disposa de suficients conductímetres per a un ús individual, per tant, hauràs de compartir-lo. El professor o professora et donarà instruccions de com usar-lo i establirà un ordre per a que tu i els teus companys noteu les mesures obtingudes a les vostres mostres. El primer assaig que realitzaràs és el de punt de fusió. No determinaràs la temperatura, sinó que observaràs si la substància es fon o no. Afegeix una petita quantitat de substància a cada tub d'assaig i escalfa-lo al bec Bunsen. El tub ha d'estar inclinat i amb l'obertura orientada cap a un lloc segur, per evitar accidents si comença a bullir o desprèn cap gas. No cal que l'escalfi molt de temps, amb quantitats menudes 1 minut és més que suficient. Observa si hi ha hagut cap canvi en la substància. No confonguis el canvi d'estat que ens interessa, de sòlid a líquid, amb canvis propis de reaccions químiques que ocorren a temperatura alta, com per exemple oxidació o carbonització. Després faràs l'assaig de solubilitat. Agafa amb l'espàtula poca quantitat i agrega-la a uns dels pouets de la placa. Afegeix al voltant de 10 ml a cadascun dels pouets i agita'ls amb l'espàtula per tractar de dissoldre'ls. És molt important netejar l'espàtula entre usos per tal de no contaminar les diferents mostres. Observa si les substàncies s'han dissolt o no. Has de tindre en compte que no importa si l'aigua ha canviat de color o no. Estarà dissolt si no s'observa cap precipitat o residu i la dissolució és totalment translúcida. Un líquid opac com la llet que no deixa passar la llum té partícules en suspensió i, per tant, no dissoltes. Finalment, realitzaràs l'assaig de conductivitat. Recorda que has d'esperar el teu torn ja que el conductímetre és d'ús compartit. Per fer una mesura, agafa la sonda de l'aparell i fica-la en la dissolució obtinguda en l'assaig de solubilitat. Anota el nombre que indica el conductímetre i neteja la sonda abans de mesurar la següent dissolució.
Qualsevol mesura distinta de 0 al conductímetre indica una conductivitat positiva de la substància. No obstant, no has de confondre una senyal de soroll, només nombres molt baixos, amb una mesura positiva. Indicaràs que una substància és conductiva si l'aparell mostra mesures superiors a 2. Recorda que has de registrar totes les teues observacions en la taula de l'arxiu de la pràctica. Anota sí o no per a cada assaig segons el resultat siga positiu o negatiu. És recomanable que anotes qualsevol observació que t'hagi resultat interessant o inesperada. Segons el que has après, indica el tipus d'enllaç que contenen les substàncies analitzades. Com a mode de conclusió o resum de la pràctica, mostra ací les característiques principals dels enllaços covalents iònics. S'espera que el seu comportament en els assaigs realitzats siga contrari, amb excepció de la solubilitat, on substàncies covalents polars es comportaran com a iòniques. Després de la pràctica, participaràs en una discussió grupal amb els teus companys, on posareu en comú els resultats obtinguts i les observacions realitzades. Aquest serà el moment per a fer preguntes més enllà de la pròpia pràctica. Si no se t'ocorre cap pregunta, ací tens unes idees per pensar. Per últim, en aquesta diapositiva es mostren les pàgines web on he trobat les imatges utilitzades. Accedint a aquestes pàgines pots aconseguir informació sobre l'autor i la procedència. Totes elles tenen llicència d'ús lliure. Gràcies per la teva atenció.